Programació per a tots els públics i gustos a la 13a temporada del Teatre Atlàntida presentada aquest dimecres. Sota el lema La bellesa em va salvar, l'Atlàntida proposa 47 espectacles, 17 de música, 14 de teatre i 11 d'altres arts, dels quals hi ha 6 estrenes, algunes d'elles nacionals. La programació es completarà amb 47 funcions i una vintena d'activitats complementàries. Tan inspirador, no? Que és la bellesa com un lloc, la bellesa artística com un lloc de reparació, de salvació, de superació personal i col·lectiva davant de les adversitats més rotundes. Doncs engeguem aquesta tercera temporada de l'Atlàntida i avui us presentem el primer semestre d'aquesta tercera temporada. Aquesta nova temporada es caracteritza per consolidar l'itinerari de caràcter més social, posant èmfasi a la memòria històrica i a la migració amb espectacles com La balada d'en Soler Sugranyes o El síndrome de gel, entre d'altres. Sobre la mort d'un militant anarquista. El text, la música, la creació i la idea és del Jaume Iats i l'argument el que fa és resseguir els tres darrers anys de la vida d'un militant anarquista que es diu Oriol Soler Sugranyes i la seva mort a trets a la muntanya a punt de travessar la frontera en França l'any 1976. I també en polifonies tradicionals podem donar veu a la memòria històrica. Cal destacar també la ballarina Sol Picó, que actuarà per primer cop a l'Atlàntida. També la vessant més humorística i per tots els públics, com els tradicionals Pastorets de Folk i Torres o l'espectacle Bona gent de Quim Masferrer o Sau 30 i el tribut a Ava per als més nostàlgics. Vindrà a visitar la Sol Picó amb el seu espectacle Malditas Plumes, un espectacle que pica l'ullet al paral·lel dels anys 20 i es transforma en un cabaret així molt futurista, amb la qual també hi ha molta participació del públic. Ens fa molta il·lusió tenir la Sol Picó perquè crec que no l'hem tinguda mai aquí i a més sí que la tenim com molt encaixonada dintre de la dansa, que ja ens farà dansa, però també s'atreveix a fer teatre, no?, en aquesta proposta, per tant, ens fa especial il·lusió això també. Per la seva banda, la regidora de Cultura, Bet Piella, ha destacat la importància de tenir un teatre públic a Osona, amb una programació per tots els públics, com és l'Atlàntida. L'Atlàntida és molt i molt important pel que fa això que diem, el compromís amb la societat, tota aquesta part que és eminentment de teatre públic, perquè és clar, el teatre públic ha de fer això. Però, en canvi, també ha de fer la feina del teatre privat, perquè aquí no és com a Barcelona, que hi ha les dues opcions, hi ha teatre públic, teatre privat, que no es poden trepitjar, a vegades es trepitgen, però el teatre públic, que en principi ha de tenir una missió, nosaltres la complim amb escreix, perquè a més tenim un contracte programa que hi ha uns indicadors i que fa que tenim un seguiment per tal de retre comptes, per cert. Tota la programació i la informació sobre la venda d'entrades es pot trobar al lloc web del teatre www.l'atlantidavic.cat.